això és una difusió que té una doble conseqüència. És a dir, tu poses en l'internet una quantitat de coses, cançons, per exemple, no? Aleshores, té un èxit enorme, però potser la cançó no és una gran cançó. I al cap de 3 o 4 mesos o allò, aquesta cançó ja no se'n recorda ningú, sí. L'oblites immediat. En canvi, hi ha d'altres cançons que van fent via lentament i que van quedant i queden. No són mai uns grans tinglados i a lo millor han passat per internet d'una manera més o menys inadvertida o no han passat per internet, vull dir, han passat per altres mitjans. És que jo crec que és molt això. Nosaltres, des de que diguéssim, estem més evidentment a internet, a mi em dóna la sensació que els discos es veuen més com una experiència global, que ja no és només l'estricta audició de l'àlbum, sinó que va lligat als concerts que fem, la relació que tenim amb els nostres seguidors, el videoclip que apareix ara, aquell comentari que fem sobre un esdeveniment de l'actualitat, i llavors el disc s'esgota més ràpidament. Sí. És a dir, la gent l'ha exprimit de moltes més maneres. I molta gent també. I molta gent. Perquè a més, sobre una cançó, que la gent doncs, la veu, l'ha sentit amb el disc, després potser veu el videoclip, després algú l'ha gravat amb mòbil en un concert i llavors ho publica. Per tant, aquesta cançó s'ha escoltat de moltes maneres, s'ha viscut de moltes maneres, algú et fa una pregunta sobre la lletra, la respons, per tant, està bastant esgotada, la vida que tenia una cançó. Per exemple, un disc de Raimon, jo l'escoltava, l'havia sentit a casa dels meus pares, després l'escoltava jo durant una època, el recuperava al cap de 2 o 3 anys, i aquesta és la suma dels minuts o de les hores que jo li havia dedicat, doncs potser són les mateixes que avui dia es tenen en un mes. Només. En un mes, sí. Quan vaig haver d'escriure un primer testimoni amb una cançó, vaig haver de crear tot un dispositiu, que és amb una cançó que es diu Cercle i Breu, que li dicto a la meva dona, li dicto el que he de dir, saps? Com una mena de Pigmalió, li dic, tan cert, allò és allà, tan cert... I vaig haver de crear aquest dispositiu per poder dir al final t'estimo. Perquè si no, no tenia collons, perquè dius, ostres, que important que és quan ho dius amb la teva llengua i des d'un jo. I la força que cobra. Clar, la força, i llavors, hosti... Bueno, vol dir que aquesta implicació amb la pròpia vocació o amb el fet d'escriure cançons la vaig anar descobrint a poc a mesura que ho anava fent. Però també la llengua, en certa manera, modifica la música una mica. Claríssim. Tot i que el català s'hi presta molt, perquè té molts monosíl·labs, a adaptar-se a un tipus de música més aviat anglosaxona, perquè els francesos han d'accentuar sempre. Sí. Aleshores queda una miqueta forçat. No, i en castellà també, que tenen moltes paraules que són planes, evidentment, si tu sents això, sembla que hi ha... Vaja, jo estic cansat de sentir estoy delante de la ventana, no, de la ventana, no, diuen la ventana. Sí, que la música, en certa manera, com és diferent al ritme intern de la llengua, acaba per destrossar els accents propis. I això també, la llengua, en certa manera, imposa una certa manera. Exacte, una melodia. El més fotut, trobo jo, no sé si a tu et passa, de cantar són els punts. O sigui, els dos punts, el punt i coma, l'interrogant... Clar. Diguem-ne, l'exclamació és fàcil de cantar, però un interrogant... Sí, impossible. No dius, ara què és? Semblarà o no semblarà? Sí. I no diguem ja dos guionets que encara... Clar. Però els dos punts has de parar i tornar i dir, no sé, són aquestes dificultats. Clar. I si volem traslladar tot el que s'ha guanyat en la literatura, perquè la gent quan escrivia a raig així, sense ni mayúscules, vaja, com ara en l'ordenador, ni comes, ni mayúscules, ni res. I després, sense puntuació. Sense puntuació, i això va posant-se, però al final t'ajuda molt la puntuació. Clar. I dius, ara això jo com ho canto? Com ho trasllado a cançó, és veritat, tens raó. Jo què vols que te digui? Més que l'èxit, que l'èxit és puja i baixa, més que l'èxit, el que te canvia una miqueta és el que la gent et conegui pel carrer. Jo crec que o que no passes... Tu tens la sensació de que t'has passejat per un lloc i ningú dius, mira, que bé, aquí no en coneix ningú i tal i qual, i després t'enteres que te diuen que estaves fent això, que t'agradaves l'orella o qualsevol cosa. Jo la primera vegada que em vaig adonar
que era mirat és acabat de fer el primer disc. Saps? Era el primer disc. El primer o el segon. Per una cosa, per Falles, per València i això, que estem allà uns quants amics tal, i van passar unes senyoretes, una cosa absolutament meravellosa. Però vaja, semblaven dibuixades i simpàtiques, una cosa, parlant entre elles. I passen per allà i, bueno, hi havia un que imitava molt bé allò dels cavalls i jo també, ara no ho sé fer, però en aquella època sí. I aleshores ell fa... I jo faig... I aleshores una d'aquelles maquíssimes senyoretes es gira i diu, mira el Raimon. I dic, oh. A ser allò, dius, mira, ja t'han fotut. Ja. Però jo em pensava que passava inadvertit com tots els altres. Clar. En la broma. I em vaig adonar que, bueno, que això, en certa manera, te donava una estranya sensació. Però estic parlant de l'any 63 o 64, o sigui que al final un s'hi acostuma. Dic jo, eh? No a l'èxit, sinó al fet de més o menys ser públic. I després que te vingui una persona i que et digui algunes coses, normalment la gent que et ve et diu coses agradables, la gent que no et diu res ja et veus que no... Que no se t'acosta per no dir-te... Sí, però ara hi ha el Twitter, ara hi ha el Twitter. Ara hi ha el Twitter. Llavors, però llavors, rebs unes hòsties allà. Allà peguen de tot, bueno, però jo com això no hi entro i te... A mi és el viu, eh? El clar, viu, sí. Bueno. Sí, jo vaig ja no... No es pot dir. I després, afortunadament, és reduït i en quan surts d'aquí, doncs, si vas a Itàlia doncs ja s'ha acabat, o si vas a França més o menys també. Ja és molt el nostre jardí, per dir-ho d'alguna manera, el jardí secret. I això també fa que les coses siguin també més dimensionades. Jo imagino una persona, doncs això, que té un mercat de tipus gran, immens, i això... vindrà complicat, però no crec que sigui el cas aquí encara. Clar, clar. Això deu transformar la vida, deu canviar la vida absolutament. Imagina que sí. Absolutament. Perquè estàs sempre davant clar, de la... Sempre a l'escenari, sempre damunt de l'escenari. No pots baixar mai. O sigui, jo per mi l'èxit en realitat és poder fer música i tenir l'aspiració de poder viure d'això. Llavors això ja és tenir èxit i tenir una banda amb la que assajar i anar a fer concerts, això és un superèxit. I llavors el... Després la celebritat aquesta, clar, és l'etapa de... Bueno, també jo recordo el procés en el que sí que t'adones que algú t'ha reconegut, però llavors, clar, llavors també t'ho estàs esperant que algú et reconegui. Hi ha una situació ridícula. Sí, en coneixerà una... Que també tu mateix et situes en l'escenari, saps? Com si estigués en un escenari. Sí, sí. I llavors quan he de renyar el meu fill ho faig d'una manera com més enfàtica i ho faig com si estigués a dalt d'un escenari, no? I clar, i molt ridículs i moltes situacions així estranyes, però en general és el que dius, que és molt agraït quan et troba gent pel carrer i escolta, sí, i t'ho reconeixen. I ahir em van fer una foto amb una... Estava comprant... patates, perquè feia una truita de patates pels meus fills, i estava comprant patates i em vaig trobar a una mare i una filla que es van voler fer una foto allà amb totes les verdures. I molt simpàtic, allò, normalment és molt simpàtic. Sí.